Serà per influència de l'Spiderman que últimament la campanya s'ha omplert de superherois? Tots els candidats corren a lligar-se la capa i a fer ostentació dels seus superpoders. L'amic groc d'UV de Vivenda apareixia fa poc davant del senyoreu i el senyor Trias, qui, per cert, va haver de resistir la temptació de llançar les seves pomes radioactives solcant al cel barceloní el crit de «Supertrias contra l'AVE». No sabem què li ha fet ni el tren ni el senyor Gaudí, però amenaça amb l'ensorrament de la Pedrera i la Sagrada Família. Sobreviurà algun edifici gaudinià a l'Armagedon particular del senyor Trias? Mentrestant, Mayol Woman es postula com a protectora dels gais. I el capità Portavella com a amo dels túnels i dels carrils dels camions. El doctor Sarkozito va més de supervillano i presumeix de ser qui més ha trepitjat els barris. Nosaltres patim. No fos cas que ara també comenci a trepitjar immigrants. Això sí, vol recuperar la figura de l'aprenent. El veurem aviat acompanyat per un Rajoyin, el Chico Maravilla. L'únic que no s'ha posat l'antifàs ha estat el senyoreu. I mira que li diuen que està fent una campanya freda, que els votants estan indecisos, que potser faci alguna cosa espectacular, ell, que sap que pot portar Barcelona fins a l'infinito i més allà. Deixa les disfresses per carnestoltes i es preocupa per la resolució de conflictes reals i la creació de l'instructor de districte. Senyoreu, no oblidi els consells del superratón. Supervitaminar-se i mineralitzar-se. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.